Tarek Sinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarex Sinov en Agrosafor. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Bon dia. Hora ha marcat per l'estabilitat apenes amb presència d'alguns núvols al cel i temperatures més altes. Han pujat les temperatures mínimes esta passada nit i també ho faran les temperatures màximes, no només avui, sinó també demà. Però aprofitant l'estabilitat, des d'EMET ens ha arribat el resum del passat mes d'abril. Este migdia començarem com s'ha comportat des del punt de vista de temperatures, que ha sigut un mes càlid, i esta nit comentarem les precipitacions. Hem tingut temperatures a la Comunitat Valenciana el mes d'abril, habitualment en temperatures mitjanes de vora 13 graus. Enguany, el mes d'abril de l'any 2017, hem tingut 13,6, per tant, ha sigut 0,6 graus per damunt, un mes prou calorós, si no estan temperatures una miqueta més altes que les de l'any passat, més baixes que fa dos anys i molt més baixes que l'any 2014, que va ser l'any més càlid des de l'any 1950 que estan registrats a la Comunitat Valenciana de temperatures mitjanes. Si veiem el comportament, l'evolució d'aquestes temperatures al llarg del mes, començàvem el mes d'abril amb temperatures mitjanes pròximes a la mitjana, marcada per aquesta línia verda. La Setmana Santa, si la recordo, va ser molt calorosa, temperatures d'estiu, amb temperatures 7 graus per damunt de la mitjana. Després, a final de la setmana de Pasqua, baixaren les temperatures, fins i tot també 2, 3, 4 graus per davall de la mitjana, tornaven a recuperar-se allà 24, 25 d'abril i acabem el mes amb precipitacions i temperatures més baixes, però en conjunt ha sigut un mes prou càlid. Veurem què es depara aquest mes de maig, que de moment comença amb estabilitat. Apenes tenim presència de núvols alts, així tenim aquesta franja de núvols que es passeja pel nord de la península, el front associat a aquesta franja de núvols, la pertorbació es troba situada al centre d'Europa i són núvols que afecten també de refiló les zones de més al nord de la Comunitat Valenciana. Això ha fet que esta passada nit pujaren les temperatures, però són núvols sense més conseqüència, no tenen conseqüència perquè no donen precipitació. En l'ampliació, en el canal visible, veurem aquests núvols com avui eren més abundants durant la nit, des de primera hora del dia, a les comarques de més al nord de Castelló, en algun punt de l'interior de València, i també hem vist alguns núvolets a les zones del litoral més central de València o del nord d'Alacant. A la resta, sol i temperatures que hem notat des de primera hora del matí com anaven pujant. Les temperatures mínimes de la nit, les més baixetes, en les zones de l'interior del sud de Castelló, del nord de València, al voltant d'això 5-6 graus, la resta de temperatures de les zones del nord interior, tant de Castelló, de València com d'Alacant, entre 5 i 9 graus, i ja des del centre cap a la costa, temperatures que no han baixat en tota la nit, des 10, 12, 13, 14, fins i tot 15 graus hem tingut de temperatura a la ciutat de Castelló, ací a Gandia, i també temperatures al voltant de 13, 12 graus al litoral d'Alacant. Les temperatures més altes a la Safor han vingut a situar-se al voltant d'aixòs 15 graus de Gandia, o també de Benifairó, 14 graus d'Oliva, 13 graus hem tingut a la Font d'en Carròs i a Miramar, i la més fresqueta, això és 10 graus de Barx. Per davant, unes hores, uns dies de calor, fins que divendres tinguem algun xicotet canvi. De seguida ho comentem. En Milac, rompemos los precios. Recuerda, en Milac.
Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. De moment, la situació meteorològica marcada per l'estabilitat a l'espera de que pugui fer este front, esta perturbació que veiem situada a la zona de l'Atlàntic. Demà portarà ja núvols a la part més occidental de la península, al nord de les Canàries, però podem dir que estem en terra de ningú amb un oratge estable i marcat per la pujada de temperatures. El mapa de 1.500 metres d'altura es mostra com l'isoterma de 15 graus abraça bona part de la península Ibèrica, sobretot l'interior de la Comunitat Valenciana, mentre que en zones de litoral l'entrada de vent de xaloc, vent d'origen marítim, porta una massa d'aire més fresqueta. Amb aquestes condicions, demà alguna precipitació dèbil que a l'esperar al nord de les Canàries, també de vesprada a la zona dels Pirineus, podria formar-se algun ruixadet, alguna tornada molt puntual, a la resta alternança de núvols i clars i temperatures amb clara tendència a pujar, situant-se pròximes als 30 graus a Madrid, tocant els 30 graus a Sevilla o els 28 de Múrcia. Així a l'itoral mediterrani, aquesta entrada de vents de xaloc o de llevant deixarà les temperatures més fresquetes. Avui hem començat el dia amb aquests núvols baixos junt a la costa, núvols mitjans i alts a les zones de més al nord, amb temperatures més altes, pujaran també les temperatures màximes més amb un dia que es mantindrà sempre més ennuvolat, amb presència de núvols a la meitat nord de la comunitat i en pondre el sol en punts de la costa. I demà més sol i més calor que avui. Començarem el dia ja amb temperatures més altes, aquests núvols que hi haurà a primera hora del dia junt a la costa aniran desfent-se, també les boirines que poden formar-se a les comarques del centre i de l'interior, i de vesprada les temperatures pujaran. De fet, si passem les temperatures màximes i mínimes previstes per demà, està previst que sobretot a les zones centrals i de l'interior trobem valors entre els 25 i els 30 graus. Pujaran també les temperatures mínimes, tot que per a nit encara seran una miqueta fresquetes, i a la costa temperatures entre 20, 21, fins i tot 23 o 24 graus. Sembla que divendres l'oratge serà més variable i insegur. Les temperatures no patiran massa canvis, allà on el cel estigui més ennuvolat podran baixar lleugerament, però pujaran un poc les temperatures mínimes i tindrem ruixats de distribució molt irregular i dispersa que començaran des de les comarques de l'interior avançant cap a la costa, on les núvols arribaran ja molt desgastats, amb poca activitat i com a molt deixaran algun ruixat de caràcter dèbil. Dissabte començarem el cap de setmana amb vents de mestral cap al nord. A primera hora del dia encara podem tindre algun nuvolet, algun ruixat, però després acabarà imposant-se el sol, i al centre i cap al sud, on el vent bufarà de ponent, les temperatures no patiran massa canvis. Diumenge baixaran les temperatures en punts de la costa a l'entrada del vent de xaloc i pujaran les zones de l'interior recuperant-se de la baixada de dissabte. Per tant, fins divendres que podem tindre algun canvi, sol i temperatures altes. AgroSafor con Rundub, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en AgroSafor. Agricultor. En AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87.